I també ha reobert ja el port de la Savina. Formentera ha estat incomunicada durant 5 hores i el trànsit marítim entre Eivissa i Formentera s'ha reprès al migdia, però amb algunes cancel·lacions durant l'hora baixa i sobretot a la nit. Les comunicacions amb la península també se n'han ressentit. Un vaixell de Transmediterrània que havia de sortir a les 12:30 direcció cap a València finalment no ho farà fins a les 10 de la nit. I un altre que havia de sortir el cap vespre a Gandia s'ha cancel·lat. El vaixell que no es va cancel·lar va ser el de nit i va acabar sent un malson pels seus passatgers. Un viatge de 5 hores en final a Gandia va acabar sent-ne un de 16 hores i fins a Alacant. Mentrestant, cadires volant, matalassos en terra, passatgers vomitant i d'altres sense informació. Una d'aquestes víctimes, la eivissenca Laura Tur, ens ha relatat el malson que va viure amb la seva família. Ho escoltem. Cap d'una hora les cadires ja comencen a volar, els camarots, el llit pareixia que anaven a caure, hem hagut de posar els matalassos en terra, de les lliteres, perquè mosquem literalment, tot volant, vomitant, molt malament. Ara, a les 6:50 de l'hora baixa, hem atracat a Alacant, quan el nostre destí era Gandia. I no ens han dit res més, ni ens han de cap explicació, ni compensació, ni res de res. És un viatge que al final han set 16 hores quan havien de ser 5 i s'ha fet molt llarg.